Presentem Entornos informales para educar, un llibre col·lectiu que ha sigut editat per la Universitat de València i que compta amb uns editors, al ser un llibre col·lectiu, el Ricard Huerta i l'altre, Amparo Alonso Sanz. I parlem amb Ricard Huerta. Ricard, benvingut a la Fira del Llibre, a estas 52 edicions. Moltes gràcies. Portes un llibre i un altre d'una altra passió meua, que és Francis Bacon. Sí, sí, ja l'he llegit. Presenta Entornos informales, perquè és un llibre col·lectiu que respon a unes jornades que se van celebrar a València fa temps i que ara passen a negre sobre blanc. Sí, és com una tradició ja. Tenim un grup de recerca i un institut de creativitat on intentem anar tratant aspectes que pensem que són innovadors en qüestions d'educació i art, bàsicament educació i art. Sempre hem estat molt pendents de lo que passa en els museus, a nivell de patrimoni i a nivell de pedagogia. I en este cas, fa un any, a l'IBAM es van fer unes jornades on va participar moltíssima gent, es deien informales, va ser tot molt informal, de fet el joc anava per ahir, però sobretot pel concepte de l'entorn informal, és a dir, on estem educant és el lloc més ideal per educar o realment l'aula és el lloc menys idoni per a educar, no? I això era un poc el primer plantejament. A partir d'ahir va eixir la idea de definir entorns informals més enllà de lo que estem acostumats a fer. O sigui, l'entorn formal és on està el currículum i l'entorn informal és qualsevol lloc on puguem passar coses que siguin educatives significativament. Aleshores, ahir lo que vam fer és reunir a gent que tratara aquestes qüestions de diversos punts de vista. Per exemple, l'entorn online, és a dir, com estem educant a nivell d'internet, no? Això és un entorn informal, perquè ara mateix no n'hi ha ningú que estiga formalitzant aquesta forma d'educar. Se parla molt, se parla molt i d'aquesta utilització, però no... Exacte. I què passa? Que està ocorrent que ja n'hi ha molt d'art en la xarxa. I aleshores què fem amb aquest tipus d'art? Doncs els entorns informals seria la manera de portar al territori educatiu aquestes qüestions que estan passant en la xarxa. Després està els museus, clar, que és un dels aspectes que nosaltres més hem investigat. I després hi ha els mitjans de comunicació, que és evidentment un altre espai importantíssim. Aleshores, el que van fent cadascun dels que participen en el recopilatori és analitzar un d'aixòs entorns. I d'aixòs marc teòric i d'aixòs marc de la discussió a la praxis. Què estem fent bé i què estem fent mal en aixòs entorns informals? El problema de les qüestions informals és voler-ho portar massa al territori de lo formal. És a dir, jo m'assusto quan penso en un, per exemple, este lloc, no? La Fira del Llibre. Això és un entorn informal d'aprenentatge. Tu portes els teus fills així, o vens en xavals, i ells estan aprenent. Es estan aprenent de que això dels llibres té interès, no? Això és una forma d'aprendre informal, perquè se planteja com una espècie d'excursió, una visita, una cosa, qualsevol cosa que sigui així de l'aula, sembla que a l'alumne ja li fa goig, no? És a dir, algo passa quan en l'aula no li fa goig estar. I aleshores el que plantegem és no portar al territori curricular, sinó plantejar-ho més des de la perspectiva d'obrir possibilitats, no? Això ho fan, per exemple, dos autors italians que tenim en el llibre, que han treballat la possibilitat dels museus transformar-los en entorns online, on els xavals a través de les aplicacions fan coses molt interessants, o una autora uruguaya que es diu Delma Rodríguez, que és referència internacional en temes d'art en la xarxa, i ella ho planteja a través d'aixòs projectes que ella fa en Latinoamèrica, que és interessantíssim. Per això també s'ha de comptar en el docent, s'ha de comptar en la col·laboració del docent i la involucració del docent, i això totes les vegades no està. Sí, bueno, de fet, d'entrada, la majoria dels que escriuen són docents, són quasi sempre professors universitaris. Sí, una cosa són els que escriuen i participen en el llibre i una altra cosa és la realitat que se troben al carrer i a l'escola, eh? Sí. I se falta moltes vegades d'aquesta involucració del docent, tal vegada o millor per falta de preparació o perquè una cosa és el docent especialista i una altra cosa és el docent general que està allí. Sí, d'això es tracta, de que el professorat, que jo sempre penso en els docents com un col·lectiu molt poderós, es dona compte de que l'espai de l'aula és la referència més clara, però qualsevol altre espai és idoni per impulsar aspectes educatius. Això és un poc el que pretenem. Això seria treballar per projectes.
per projectes o en altres metodologies. Jo treballo per projectes i a mi això em funciona, no? És a dir, a mi els espais, tant de l'aula com fora de l'aula, poden ser interessants si treballes bé en ells, si eres capaç d'involucrar l'alumnat en aquests espais. Jo crec que el professorat en general sap el que es fa. El que passa és que si li dones aquest tipus de reflexions, a lo millor coses que no s'havia percatat que podien ser més interessants, comença a practicar un poc en aquesta línia. No? D'això es tracta, no? Sempre de aquestes reflexions servisquen al docent. El llibre està pensat bàsicament per als docents. Per als docents, clar. Clar. Però per als docents de tots els nivells, des d'infantil, primària, secundària, i no sols per als que treballen directament a l'art, sinó a tots aquells que pensen que realment des de l'art es poden fer coses. Jo penso en l'art com una cosa eminentment educatiu. Per a mi l'art serveix per educar. Però l'art també vol dir passar pel carrer i veure que l'estètica dels carrers es correspon a una forma d'habitar les ciutats. No? O sigui que més enllà de lo que és pròpiament l'obra d'art, educar en les possibilitats de l'art. Quedem en aquesta idea, educar en les possibilitats de l'art, entornos informals per a educar en artes. Ricard Huerta, un dels editors, juntament amb Amparo Alonso Sanz, d'esta publicació del Servei de Publicacions de la Universitat de València. Ha sigut un plaer parlar de docència, parlar d'entorns informals i parlar d'aquestes possibilitats que té el món de l'art, no? En esta fira del llibre, en esta 52a edició i així en el Jardí de Vivert. Un entorn informal. Un entorn informal i un plaer conèixer també, no? I que m'entrevistes. Que t'entrevistes. I no ha passat res a la taula. Que no, no, i estic a la punteta. I això que estic a la punteta. Un plaer, molt d'èxit, Ricard. Encantat.